Jo crec que el més important és que arribem a les dues últimes jornades lluitant per algun motiu i l'objectiu jo crec que d'aquestes dues jornades és arribar a la darrera jornada amb opcions de lluitar per alguna cosa, no? Llavors, per poder arribar a l'última jornada tot passa per aquest dissabte, en fer un bon partit, en ser competitius, en tornar a recuperar sensacions i a veure si podem aconseguir els 3 punts.